Benvinguts a Última Hora Punters en aquesta edició de Última Hora Esports. Avui xerram amb Miquel Bestard, president de la Federació de Futbol de les Illes Balears. Aquest dilluns, dia 12, tindrà lloc la gran gala del futbol balear. Un aconteixement únic pràcticament en el calendari festiu futbolístic de les Illes Balears i que reuneix un elevat nombre d'exfutbolistes, exentrenadors, jugadors en actiu, entrenadors en actiu, directius, en definitiva, una representació d'aquesta gran família que tenim en el futbol balear. Serà també l'acte on debutarà Luis Rubiales com a president de la Federació de Real Federació Espanyola de Futbol i debutarà amb un acte a la nostra comunitat. En definitiva, un dilluns sempre interessant. Volen compartir aquests dies previs, aquests preparatius, en el màxim responsable de la Federació de Futbol de les Illes Balears. L'ho dit, dia 12 de novembre és el dia de la gran gala del futbol. En aquesta jornada d'avui ens trobem a la Federació de Futbol de les Illes Balears, en el seu president Miquel Bestard. President, com anem? Bon dia. Hola, bon dia. Ja queda menys per la gran gala d'aquest any, d'aquesta temporada. Vull pensar que he il·lusionat i amb moltes ganes, no? Sí, és una festa il·lusionant, perquè deixem a part tot el que és el partit de futbol, el que són els confrontaments, a vegades els picabaralles que hi pugui haver, i és un dia de germanor, un dia allà on tothom se sent satisfet de trobar-se amb gent, que potser més se mouen un dia d'un partit, i per tant jo crec que és una festa que li han donat ja aquesta solera, moltíssima de gent, i jo estic satisfet, però sobretot jo que sempre puc veure el món del futbol junt, plegats, que intentem lluitar tot plegat per aconseguir sempre metres més bones, quan lògicament ja m'ha bé, i crec que aquest dia és un dia important per això. Ens trobàvem aquí en el despatx del president de la Federació de Futbol de les Illes Balears, però a la vegada també el vicepresident de l'Espanyol, el vicepresident de Luis Rubiales. Com ho dus? Quan te trobes? El president me diu per a ser vicepresident, te fa il·lusió sobretot perquè és un càrrec important. Segona, estàs més a prop de la cúpula per poder aconseguir més coses, més metes de cara a la meva feina principal, que és ser president d'aquesta federació. Estiguent a Madrid sempre poden aconseguir, en principi ja han aconseguit que gent de la nostra junta directiva, de nostre, pues, ja estan fent feina de cara a la Federació Espanyola i en altres també, i sobretot després crear aquesta il·lusió. Ser vicepresident és un càrrec que té sobretot una responsabilitat important, i després té les seves coses agradables, quan són, sobretot per estar a prop de lo que és la cúpula d'una federació. És una bona notícia, però també això suposa per tu més feina, més dies de dedicació, més viatges a Madrid, no? Sí, la veritat és que és així, més feina. Jo, de totes formes, ja som un perro viejo amb això, i lògicament som el vicepresident i no aspir a voler-ho abarcar tot, sinó el que faig és delegar, i he delegat ja moltíssima de gent, de cara a jo m'ha de fer menys treball, menys feina, o sigui, una cosa que la tinc clara. Crec que més o menys estic dins aquesta línia, i és vera que no és el mateix, perquè quasi cada setmana t'ha d'anar a Madrid un dia, jo m'agrada molt estar aquí, però me n'hi vaig i torn, i intent sobretot donar la talla del càrrec que tinc, però sempre fent-ho en el màxim rendiment, a mínim esforç. Tornant a Mallorca, el fet de que aquest fet teu que siguis vicepresident ara de l'Espanyola, vull pensar que suposa un plus per futbol balear, no? És a dir, quan aquí hi ha un problema, tu tens fil directe per poder telefonar i per poder a Manco, sí, comentar-ho ràpidament. El que intentant sempre, jo sempre intent de cara a poder millorar la nostra, està claríssim que la nostra és la meva federació, que jo m'ha donat vida i he lluitat dins aquest món del futbol, i lògicament, estiguent a prop, com te dic, des qui comanda, i on se decideixen coses, sempre tenen més possibilitat. De totes formes,
Jo crec que lo important és aconseguir metes, aconseguir coses que te marquis, però sempre sense voler abusar del càrrec. No, jo ho tinc claríssim. Tinc que no presumir ni massa, ni vull saber de lo que toca, ni vull aconseguir més coses que un altre directiu que no és vicepresident. Això, i jo crec que és aquest respecte i aquest cuidado en tenir els amics i la gent de la junta directiva no passar per damunt ningú. I de totes formes, sempre cercant el millor per nostre, per la nostra federació. Què suposa, Miquel, per el futbol espanyol que en Rubiales hagi aconseguit la presidència de la federació espanyola? Per jo, després de conèixer-lo al fondo, jo antes el coneixia menys, el coneixia quan havia jugat a futbol aquí, poquet, el coneixia de quan estava a la junta directiva. És un tio molt obert, però és un tio molt empenta, molt empenta. Jo crec que la federació espanyola necessitava això. Després de ser president d'Àngel Maria Villar, un home que d'anys el duen a donar aquesta tranquil·litat, no entrar en discutir res amb ningú, i com aquestes coses li funcionaven, però jo crec que el cas d'en Rubiales ha estat diferent, s'ha trobat amb un paquet mal de dur i necessites una persona preparada, una persona jove, una persona amb caràcter, una persona capaç d'enfrontar-se a situacions, i jo crec que és el president ideal, crec que serà un gran president. Esperem que les coses vagin bé, però sempre té aquesta, en fets, aquesta humilitat de treballar, per exemple, dins del que és el futbol aficionat, estem lluitant de cara sempre per aconseguir qualsevol cosa més que no tenien res, el que és el futbol femení, que estava un poc deixat de la mà també per la mar. Ell sempre cerca les parts més dèbils d'apoyar-les, i això jo crec que és un fet important. Ell pensa que era un sindicalista, era el president de SAFE, i era un home que té capacitat per poder-se enfrontar a la situació que té la Real Federació Espanyola de Futbol. Sempre és discutible, que potser jo, com és una persona més gran, sempre li dono el consell de deixar passar un dia, deixar passar dos dies, però quan som més joves sap que la gent se tira endavant. Però que està molt preparat, jo crec que ho fa molt bé, i estic completament convençut que serà un gran president. Estarà a dia 12 de novembre a gala, a Rubiales, no? Serà un poc el seu debut a les Balears com a president de l'Estat espanyol. Sí, vendrà aquests dos dies, el quan ja tingués campanya va venir una vegada, i vendrà aquests dos dies perquè vendrà el dia de la gala i després l'endemà feim el partit per damnificat de la zona de Llevant, i estirà tot el dia per aquí, tindran les reunions que troben que han de tenir, i després s'han espartit. Per nosaltres és important que hi sigui, vol dir que estirà amb nosaltres, per les rodes de premsa que han de fer, li podreu demanar el que voldreu, també és una persona oberta, perquè quan ets president li costava pena, ell és molt obert, és una persona que li poden demanar el que vulguin i normalment sempre contesta amb bons criteris. I bé, jo crec que el que han d'aconseguir és, o el que ha d'aconseguir ell, és demostrar en el poble nostre que és un tio vàlid, i res més, i ell està lluitant per tot això. En aquesta gala d'enguany, la Federació Balear té bé donar molt de reconeixement i moltes distincions, Miquel, en el futbol femení, que precisament ha estat, si hi ha una federació a nivell nacional que ha impulsat, que ha fet feina per futbol femení, ha estat la Balear. Na Cata Coll i na Mariona Caldentell són, curiosament, en aquest cas, ser voltant-ho. També hi ha una distinció especial per na Patricia Guijarro, evidentment, com no pot ser d'altra manera, per al Collarense, també. En definitiva, que són molt sensibles en el futbol femení, en aquesta gala. Sí, perquè creiem, però clarament, que va evolucionant, que nosaltres tenim molta de feina a fer, però que el futbol femení necessita d'aquesta col·laboració, aquesta ajuda i aquesta mentalitat de ser gent de no separar-ho massa del que és el futbol masculí. El que interessa és que dona'ls i sortida. I demostrem que en la poca gent que tenim que juga, nosaltres volem augmentar aquest volumen, jo crec que som la territorial que més jugadors internacionals té, o jugadores internacionals té.
Per tant, lluitar de cara a por a millorar, tenim moltes coses en mente, per exemple, ja estem preparant un projecte de cara en els col·legis, d'anar informant a les nines que poden jugar a futbol, que juguin a futbol, animant-les que juguin, i sobretot si creixem en quantitat, també creixerem en qualitat, i veient la bona qualitat que tenim aquí, poden fer miracles i hem de ser capaços de tenir un equip a primera divisió, o sigui, que estigui dins l'èlite seria fantàstic, i bueno, però que des de la federació, tant de l'espanyola com la nostra, com la balea, estem amb un projecte de cara a apoyar aquest futbol femení. Com han vingut informant també en el diari Última Hora al llarg de tots aquests dies, reconeixement pel Mallorca, que va tornar a ascendir a segona divisió A, reconeixement per l'Eivissa, reconeixement per la penya Raval, per els seus equips que van ascendir també, sobretot el juvenil de divisió d'honor, reconeixement per llegendes importants com en Martí, com en Xisco Muñoz, reconeixement també per aquest perfil de futbolista que ja fa estona que s'ha retirat, com en Fernando Marcos, com en Mágico Díaz, gent, Miquel, que va tenir el seu moment, que va penjar les botes i que, com és habitual també a vosaltres, en Manco, feix que no quedin, s'oblidin sí, les noves generacions. A més, jo crec que és un tema sensible i d'intentar... bueno, tots sabem que els futbolistes, quan juguen, tenen una visió del món del futbol X, no sé, és la visió d'un jove, gent que promet, etcètera, etcètera. I el futbol, la vida de futbol és molt curta, és molt curta. Després els hi queda un camí molt llarg. I te dones compte que quan eren futbolistes molts, quan eren reacis a moltes de coses, perquè si pot ser jo vintut, és com és, ja ha de ser així, però que després, quan passen els anys, m'ho han donat compte que aquest fet d'entregar aquestes distincions a ets jugadors de futbol, que ja no juguen, que ja no surten tant el candelero, el diari, les ràdios, però lògicament m'ho han donat compte que aquesta sensibilitat que tenim de cara a ells, ells ho agraeixen molt. La gran majoria ho agraeix molt. Vol dir que és un tema que el van començar dubtant, però que en aquest moment tenim claríssim que tots aquests jugadors els hem d'animar, els hem de respectar i els hem de donar aquesta distinció que se mereixen. I per tant, és una cosa que nosaltres la tenim molt, molt, molt pendent i intentant cada any dur els jugadors que no han vingut, o els exjugadors que no han vingut, i simplement perquè creiem que és un acte maco i un acte que és molt reconegut. Vos ho diu també, més enllà del futbol, en Marcus Cooper, en Mario Mola, s'intentarà, supos que serà molt complicat, també donar-li l'insígnia especial en Marcos Asensio, que justament aquesta setmana segurament serà en la selecció espanyola. En definitiva, futbol i també altres esportistes. És una de les tasques que l'any passat molt bé amb algunes de les coses que mos varen fixar l'any passat. Jo sempre he estat més o menys, jo sempre he dit, jo soc un deportista primer que futbolista, per tant sempre he estat molt lligat. El primer dia que vaig entrar en aquesta federació, moltes federacions eren molt reacis a estar en altres perquè mos deien que érem un prepotents, etcètera, etcètera. Jo automàticament me vaig obrir i en menys d'un any totes les federacions estàvem en una línia de col·laboració, d'ajuda, i jo sempre he pensat que nosaltres, com a federació, que som la federació més potenta, en fitxes i en moltes de coses, era interessant es poder valorar els mèrits dels altres esportistes, i sobretot amb aquesta quantitat d'esportistes que tenim. Aquí l'any passat van distingir en Rafa Nadal i en Joan Mir, i en guany potser en Marc Cooper i en Mario Mola, i en Mario Mola ja vaig veure que va fer una ressenyeta, tot content, agraït de que pensem en ell, que no és una cosa que pensi molta de gent, que ho pensa el seu, i en Mario Mola també ja m'ho ha confirmat, i vendrà. En Marc no sé si podrà venir perquè té... està entrenant, però que jo intentaré de que vingui, intentaré de treure-li un bitllet d'avió i que vingui, que se'n torni després d'entrenar. Esperem que pugui venir. Però bé, que els hi donem, estan contents, que és l'important, i nosaltres també. Per acabar, president, estem en aquesta nova federació que se va construir al llarg del teu mandat.
Ahora, afortunadamente, también la Federación Balear, no Miquel, sino la Federación Balear tiene un peso a Madrid, que yo creo que también es importante. No hemos de olvidar que en Pep Sensors es director de la Escuela de Entrenadores a nivel nacional. Miquel, si yo ahora te demanés a tu, a lo largo de estos años que duras ya como presidente, de lo que estás más orgulloso, ¿qué me podrías contestar? Porque son muchas las iniciativas que duras. Sí, yo tengo clarísimo, ya que cuando vaig entrar, ya sabías... Duré molts anys dins la federació, president de comitè d'entrenadors, no estava junt dins junta directiva, seleccionador, coneixia molt bé tot el que era la federació. I la veritat és que hi havia moltes coses que no m'agradaven. El que passa és que o no podies opinar, o tampoc no tenia dret a opinar i no passava res. I automàticament el que vaig intentar va ser unir el futbol. Hi havia... a nivell de premsa, a nivell de tot, cada dia tenien sarau. Intentar, primer de tot, que tota la gent del futbol pogués anar junta pensant en millorar el futbol. I després, una de les coses importants que hem fet ha estat obrir el portal d'aquí, que veig qui vol, que digui el moment que vol. Venen aquí per l'enjó, sigui qui sigui, això ho agraeixen, sobretot els clubs no professionals, i després el funcionament de la federació. Venir a la federació era igual que anar a un... Antes lo que deien que anaves a un ministeri, anaves i havies de parlar-te a la col i tal, tal. Avui en dia, i una de les coses que em dona més alegria, sentir, enhorabona per el bé que el comportament, el personal, el que sigui. Han fet l'encanviada de cara a ser una empresa de serveis, a ser, jo el primer de tot com a president, he de ser molt coherent en sos i molt correcte en sos clubs, en sos jugadors, en sos entrenadors, ho tracten sobretot amb moltes senzilles i jo crec que això són les coses més importants. Després els triomps futbolístics, que són els que m'ho donen més alegries, però jo crec que la més important de tot és aquesta unió que hi ha avui en dia dins el món del futbol, aquesta col·laboració total que hi ha i sobretot segur que la gent està contenta del funcionament i això jo crec que és el més important de tot. I esteu... gran objectiu, el teu gran repte, perquè el president sempre té idees en ment, que no n'ha acabat una i ja n'està pensant una altra. Hi ha qualque objectiu que te marquis a curt, a llarg, pla, a llarg termini? Qualque cosa que t'agradi especialment? Nosaltres vam tenir la gran sort de poder fer aquest edifici, de poder-lo... més per aconseguir, va ser un partit internacional i que se feia espanyol va pagar un dos més. Gràcies a Déu, ara em pot aconseguir aquesta federació. Jo m'agradaria a la llarga, però sé que no crec que no ho podré fer, però hem de mirar molt més si poden treure dos més d'allà on puguem. Seria fer que tota aquesta zona d'aquí de Sant Malferit es podria tenir tot. Federació de futbol, fitxes, àrbits, entrenadors, fundació, que tots estiguéssim aquí tots plegats. Aquest edifici podrà allargar fins a Nervar, que crec que seria un dels objectius importants de cara a que el món del futbol encara estigui més unit. Tu sols aconseguir tot el que te planteges, per tant... Ho intentarem. Enhorabona per aquesta gala d'enguany, Miquel, president, enhorabona per el teu càrrec també de vicepresident, per el que representa el futbol balear. I a continuar, jo crec que la feina sempre dona els seus fruits i l'exemple de la federació és un d'ells. Qualque cosa més? Home, jo em voldria fer un puntet i a part del que ha estat el desastre aquest de Son de Llevant, de Sant Llorenç, d'Artà, de Sillot, de Son Carrió, de Canyamel... Sí, Canyamel. Bueno, ha estat un cas molt delicat, molt fotut, però que després totes les coses que miren malament, després s'ha demostrat que som un poble solidari, un poble allà on tenim grans expectatives, allà on la gent s'hi ha implicat, per exemple, jo crec que es fent en Rafa Nadal d'anar allà aquell dia a fer de treballador, de picó i pala, com diuen, va donar força a que els altres dies molt de futbolistes, molt de deportistes joves anaven a col·laborar. Vol dir que després d'aquest accident, aquesta solidaritat que ha tingut el poble és molt maco. Ara nosaltres el partit que farem també tots els jugadors han estat fàcils, tots volen venir, tots volen col·laborar.
y esperan pues que esa colaboración pues sigui bona. Saben que hoy en día nosotros ya ya estamos recaudando bé, la federación ya ha donado una cantidad importante. Intentamos si es partit molt servei, yo demano a toda esa prensa que colaboren en nosotros, porque no, no es cuestión de colaborar en nosotros, sino de colaborar en aquest fet, que vengui molta de gente y sobretot que faci un buen día y que siguen capaços de poder lluitar cada día más. Això ha estat un fet dolent, que siempre ha dit lo dolent, surten coses bones, y yo creo que això és lo importante. Presidente, una vegada més, enhorabona y endavant. Moltes gràcies. I a tots vostès, recordin, puntual informació de la gala de la Federació de Futbol de les Illes Balears, que compta amb el patrocini i col·laboració d'última hora, i tota la informació del partit, que també fa referència al president Bestart, a ultimahora.es i a la divisió de paper del diari Última Hora.